Calcula les següents operacions de producte i divisió dels polinomis següents. Primerament, per a poder fer-ho, haurem de recordar què és el producte. Quan multiplicàvem, per exemple, x per x al quadrat, el que havíem de fer era sumar els exponents. Si en canvi el que fem és una divisió, el que fèiem era restar els exponents. D'acord? Per tant, ja podem començar a fer les operacions així indicades. La primera tenim una divisió i tenim x al quadrat i z dividit entre x. Això ens afectarà a la x. Aleshores, ens queda x al quadrat menys 1 multiplicat i z, i així també és una divisió i recordem que és com si tinguérem l'exponent així 1 més x1 menys 1, és a dir, x, 2 menys 1 és 1 i z més x elevat a 0, és a dir, que queda x i z més 1, perquè recordem que i elevat a 0 és el mateix que 1. D'acord? El següent, tenim un producte, aleshores este afecta així, i és el que la suma d'exponents. X al quadrat més 1 per z per i, i així és una divisió i afecta a la z. Més x al quadrat, z1 menys 1. És a dir, que queda que és x elevat al cub, zi més x al quadrat, i hem dit que 1 menys 1 és 0, i per tant quedaria així multiplicat en què? La solució és aquesta. D'acord? El següent, aquí afecta també una altra vegada, i així aquí afectarà, és a dir, que tenim x al quadrat menys 2, z al quadrat més x i al quadrat més 1 per z, és a dir, que és x elevat a 0, z al quadrat més x i al cub. I això ens queda com a resultat